Ens ha cridat l'Anníbal per venir a la guarida. Podria haver-li dit a l'Iron Man: venim a fer amistats, excursions i activitats i a salvar el món dels més malvats. Si vols gaudir hauràs d'anar a Can Joval de Colònies, amb l'esplai a Passomi. Ens ho passarem molt bé i enfrontarem el mal. A Can Joval de Colònies, amb l'esplai a Passomi. Ens ho passarem molt bé i enfrontarem el mal. Yeah, yo, això té solució. Parlar sempre serà la primera opció. El full a la nostra cap, el supertraje, el banyador i les rutes amb xiruc és la nostra missió. Amb tallers i destressa farem la nostra disfressa i anirem al menjador a fer cua sense pressa. A les nits no hi ha problema, agafo la llanterna i si s'acaben les piles tot serà una... Si vols gaudir hauràs d'anar a Can Joval de Colònies, amb l'esplai a Passomi. Ens ho passarem molt bé i derrotarem el mal. A Can Joval de Colònies, amb l'esplai a Passomi. Ens ho passarem molt bé i derrotarem el mal. Colònies, Can Joval.